Refredar. L'emmagatzematge refrigerat. Conservar el menjar fred ajuda a evitar la proliferació de microorganismes. Els microorganismes es multipliquen molt ràpidament si el menjar es conserva a temperatura ambient. Per sota dels 4 graus centígrads, la multiplicació dels microorganismes es retarda o s'atura. Prepareu el menjar amb la mínima antelació possible al consum. I quan això no sigui possible, conserveu-lo refrigerat. Quan traieu menjar de la nevera per preparar-lo, tingueu en compte que les temperatures de la cuina afavoreixen la proliferació de microorganismes. Un cop preparats els aliments, si no s'han de consumir al moment, guardeu-los de nou a la nevera el més aviat possible. Descongeleu els aliments a la nevera o amb el microones, mai a temperatura ambient.